Bé. Hola, bon dia. El meu nom és Sonia Fernández i soc cap de Servei de Simplificació i Modernització Administrativa i aquest webinar és de simplificació administrativa a la CAIP. Farem una passejadeta molt superficial del que significa la simplificació administrativa perquè donaria per molt més. Farem una primera exposició d'una mitja horeta si arriba i després podeu anar fent preguntes perquè a la segona part intentaré respondre els vostres dubtes, les vostres consultes. Bé, perdó, un segonet que he posat aquí. D'acord, ara el que faré serà compartir pantalla per fer la exposició teòrica. Aquest webinar se gravarà i estarà disponible tant a la web de l'EVAP, l'EVAP en obert, com a la nostra web d'implantació d'administració electrònica, que està a la intranet. I també tindrem la presentació. D'acord? Ara passa a compartir pantalla. I fem aquí. D'acord? Vale. Malament. Ens ha sortit inici. Aquí. D'acord? En primer lloc farem què és la simplificació administrativa, on es regula i els instruments de col·laboració. Passarem molt per damunt. Els tipus de simplificació administrativa que hi ha, que són normativa, procedimental i documental, i dins de la simplificació documental i molt relacionat està l'accés a les dades d'altres administracions. Alt. D'acord. Simplificació administrativa. És un concepte molt ampli. A nivell de dret diem un concepte jurídic indeterminat, però no hi ha una definició, un concepte clar. Però sí que està molt relacionat amb l'administració electrònica i el que implica realment és una reducció de les barreres, de les càrregues administratives que té la ciutadania per eliminar la burocràcia que té l'administració amb la ciutadania. I s'ha de fer molt més àgil la tramitació i les relacions de la ciutadania amb les administracions públiques. On es regula? Tenim la normativa autonòmica, que seria la llei 4/2011 de la bona administració i el bon govern, el decret 6/2013 de mesures de simplificació documental dels procediments administratius, que s'ha de llegir i interpretar d'acord amb la normativa vigent i relativament actual de l'Estat, que estaria composada per la llei 39/2015, el procediment administratiu comú de les administracions públiques, la llei 40/2015 de règim jurídic del sector públic i el Reial Decret 203/2021 de regulació del funcionament del sector públic per mitjans electrònics. No hem d'oblidar que l'administració electrònica és l'instrument de la nova administració i que és una obligació. No és optatiu, no és una qüestió de voluntat, sinó d'obligació legal. Com a instruments de col·laboració són aquells instruments tant de grups de treball com altres instruments de tipus conveni que fan possible tant la simplificació com la intermediació de dades que veurem més endavant. Hi ha una red interadministrativa de qualitat dels serveis públics a nivell nacional i hi ha un grup de treball de simplificació administrativa que és de l'Administració General de l'Estat i totes les comunitats autònomes, on se fan feina per impulsar i per aplicar noves mesures de simplificació administrativa. Per a l'ús de les eines que ens permeten utilitzar aplicacions i favorir la simplificació documental en aquest cas i utilitzar altres eines de l'administració electrònica, tenim el conveni PMSBAE, que s'afirma entre l'Administració General de l'Estat i les comunitats autònomes. El nostre, que està en tramitació, implica la possibilitat d'utilitzar aquestes solucions tecnològiques que ens poden facilitar l'administració electrònica. En l'àmbit territorial de la CAIP tenim el conveni de col·laboració en matèria d'interoperabilitat telemàtica que s'assigna entre el govern de les Illes Balears, els Consells Insulars i l'Ajuntament de Palma i la resta d'administracions s'han d'adherir per poder utilitzar després les eines per consultar dades. I tenim com a eina instrumental d'accés a les dades la plataforma d'intermediació de dades a l'Estat i la PIMBAL, que s'accedeix a través de la PIMBAL de la CAIP. Quant a tipus de simplificació administrativa, ja hem dit, està simplificació normativa, la procedimental i la documental, que estan
totes relacionades, però es poden aplicar algunes sense necessitat d'aplicar unes altres i no sempre estaran supeditades, però de vegades sí, a la prèvia normativa o la procedimental. En què consisteix la simplificació normativa? Què s'ha de fer? Reduir el nombre de normes reguladores del procediment. S'ha d'evitar també una dispersió normativa, que és molt freqüent en les diferents administracions, que és modificació d'una norma, derogació tàcita d'una norma per una altra. I com es pot fer una simplificació? Pues, derogant expressament l'aprovació de la derogació expressa de normativa, l'aprovació de textos refosos de lleis en els quals es contempli tota la norma reguladora d'una matèria i després les versions consolidades de les normes reglamentàries, de tal manera que es faciliti a la ciutadania i als interessats en un procediment l'accés únic a tota aquella norma que regula un procediment que li afecta a ell. Després aniríem a això. Quan hem de determinar si és necessària una nova regulació, si hem de regular una nova matèria. Pues si aquesta regulació és necessària i les possibles alternatives a una regulació. Però no sempre serà necessària una regulació. I un instrument molt important de cara a la simplificació normativa és l'avaluació de l'impacte normatiu, on s'ha d'estudiar i s'ha de reflectir l'oportunitat d'aquesta norma, la justificació que motiva la necessitat, els objectius i aquestes possibles alternatives a una norma. I dins d'aquesta avaluació d'impacte normatiu cobra especial importància i rellevància de cara a la simplificació administrativa la reducció de càrregues administratives, que és per tal de facilitar i fer més senzilla la tramitació de procediments o les relacions de la ciutadania amb l'administració i reduir costos administratius. I la regla general és anar eliminant càrregues administratives, però hi ha una regla bàsica que ve de la Unió Europea i és essencial, que és la regla one in, one out. Si tu vols incloure una nova càrrega, has de llevar una de les que ja hi havia. Quant a la simplificació procedimental, que no necessàriament estarà vinculada a la regulació d'una norma, a la modificació o la simplificació d'una norma, sí que permet o s'hauria de treballar en la fusió de procediments relacionats per evitar duplicitats, que un mateix procediment o una part d'un procediment es reguli en una norma o una altra en una. I si es pot fer en un únic procediment, no fer ús de dos procediments. Eliminar procediments que ja no tenen cap sentit o que no tenen aquesta finalitat que en el seu origen, quan es va regular per primera vegada, tenia una finalitat que ja no té. S'han de procurar que els mecanismes de control dels procediments siguin menys restrictius, que siguin proporcionals i és molt important de cara a la regulació d'un procediment simplificar o eliminar tràmits administratius que no siguin necessaris. S'han d'alleugerir, s'han de limitar als estrictament necessaris, que no suposin una dilació del procediment en el temps i s'han d'adoptar mesures que facilitin el compliment dels tràmits. I una d'aquestes mesures essencials i que la llei 39/2015 preveu o bé com a dret o bé com a obligació és la presentació telemàtica de sol·licituds, comunicacions i altres escrits, el que és la tramitació telemàtica del procediment. D'una part, des del punt de vista de la ciutadania, amb els tràmits telemàtics, i d'altra, que seria la creació i tramitació de l'expedient electrònic, que seria a través d'un gestor d'expedients. Altres mesures destacades de simplificació de procediments i tràmits seria l'ús de les declaracions responsables i comunicacions prèvies de l'article 69 de la llei 39. Això implica que es substitueix un procediment ordinari per una declaració responsable o una comunicació en la que tu declares que compleixes uns requisits determinats i això fa que tu puguis obtenir un dret o iniciar una activitat i el control de l'administració és a posteriori. Després, una altra mesura seria la inscripció d'ofici en registres o reduir els terminis que té l'administració per resoldre. També important i relacionada amb la simplificació documental està la valoració del moment en què se presenta la documentació, en quin moment exigim cada tipus de documentació, que pot ser a l'inici o abans de la proposta, en el moment adequat per evitar que tota la documentació aparegui en un
tràmit que no és necessari. Importantíssim, i remarcam una altra vegada, l'opció telemàtica dels tràmits dels procediments i un procediment administratiu simplificat de la llei 39 que per a alguns procediments és molt adequada. No per a tots, però sí per a alguns i s'ha de tenir en compte. I passam a la simplificació documental, que és l'estrella, diguem-ne, i el que més tenim proper i el que podem aplicar d'una manera més senzilla, nosaltres com a empleats públics. D'acord? La ciutadania, les persones interessades en un procediment, tenen dret a no aportar ni dades ni documents que no s'exigeixin a les normes, que estan en poder de l'administració o que siguin elaborats per l'administració, per qualsevol administració en principi. Això és un dret reconegut a la llei 39/2015. Aquest dret esdevé una obligació de l'administració. L'administració està obligada a no exigir aquest tipus de documents que tenen aquestes característiques. I aquí entram en l'article 28 de la llei 39/2015, que és essencial. Us recordaré que va sofrir una reforma, una modificació important per la llei orgànica de protecció de dades i llibertat i de defensa dels drets digitals. Implica que no han d'aportar documents que estan en poder d'una administració actuant, estan elaborats per qualsevol altra administració. I l'obligació de l'administració a la consulta i obtenir els documents electrònicament per xarxes corporatives, per la consulta a les plataformes d'intermediació o bé altres mecanismes electrònics que hagi habilitat. Aquí faré un petit incís molt ràpid. La llei 39/2015 fa no una ficció, però pensa, o sigui, el que regula és tot telemàtic, tot electrònic, i no és així. Si una administració té documentació que no té per xarxes, diguem-ne, per un instrument que no se pugui consultar per un instrument electrònic, però les té i és de la mateixa administració, per favor, que se consultin d'una altra manera. Hi ha diferents mecanismes, però es poden consultar. Excepcions a aquesta consulta de la documentació, doncs que el ciutadà, l'interessat en un procediment, s'oposi expressament. S'ha d'oposar expressament i llavors es podrà consultar. Hi ha excepcions i ara les veurem. També, si no hi ha consentiment exprés o una autorització expressa quan la llei especial ho requereix. Això seria, per exemple, la consulta de les dades tributàries de l'Estat, de l'Agència Estatal Tributària, que t'exigeix que hi hagi una autorització o un consentiment exprés. Si no n'hi ha, no se poden consultar aquestes dades i haurà d'aportar la documentació corresponent per acreditar les dades que se demanen. I després, si hi ha una impossibilitat d'obtenció dels documents, perquè hi hagi una fallida en el temps, perquè no es puguin consultar o perquè no consten a través dels mitjans que es poden consultar, llavors aquí s'hauria de requerir a la persona interessada que, per favor, malgrat que ell no s'hagi posat expressament a la consulta, com que hi ha impossibilitat tècnica, doncs hauria de presentar aquesta documentació. No es pot oposar a la consulta quan la llei exigeix aquesta consulta. Està el cas de l'exercici de potestats sancionadores o d'inspecció, aquí ho diu molt clarament l'article 28.2, i la verificació de les dades d'identitat. Per què? El DNI o el NIE. Perquè l'article 191 de la llei 39/2015 te diu que l'administració està obligada a verificar i l'administració no pot verificar les dades amb la presentació d'una fotocòpia. Documentació a presentar. La regla general és no exigir originals ni còpies autèntiques. El que antigament dèiem les còpies compulsades. Això és la regla general. Hem de pensar en la bona fe de l'interessat en un procediment i si te presenten una fotocòpia d'un document perquè no es pugui consultar, l'hem de donar el mateix valor a nivell procedimental que el que podria tenir una còpia autèntica o un original, perquè la regla general és aquesta, no exigir originals ni còpies autèntiques. Excepció, si la normativa reguladora aplicable estableix aportar l'original. En aquest cas sí que té dret a obtenir una còpia autèntica del document original en paper. També és veritat que, en aquest punt, destacar. Revisem la normativa reguladora i pensem per què demanem aquest original.
que potser no el necessitam, ni necessitam que sigui un original. I després, en cas que el document sigui d'una rellevància molt important o que hi hagi una mala qualitat de la còpia que no permeti destriar les dades o veure si pot haver-hi qualque error en aquest document, se requeriria a la persona interessada per cotejar. Simplement duria l'original, miraria la còpia i ja està. Però aquestes són les regles generals. I com a mesures de simplificació documental, tindríem identificar la documentació exigida que ja obre en poder de l'administració. Si ja tenim determinada documentació, indicar, per exemple, si és una convocatòria de subvencions, si ja heu aportat aquesta documentació, no és necessari que la porteu. Ens podeu indicar, però, en quin expedient o quina administració o quina conselleria o de quin procediment es tractava per poder consultar-les. Reduir els documents a aportar. Hi ha documents, a més, que poden donar una informació més ampla que l'altra. Si el segon document contempla la informació que estàs demanant en un altre document, demana només un. Suprimir l'aportar documents a l'inici del procediment. És el que dèiem tant. En subvencions, per exemple, està al corrent dels deutes tributaris. En vez de demanar-lo a l'inici, se demana i se consulta abans de la proposta de resolució de concessió, que realment en el moment en què ens importa si està al corrent o no està al corrent. En el cas, per exemple, d'un procés selectiu, demanem, si de cas, i per fer la consulta dels requisits per presentar-se. Però, per exemple, i esperar a una fase de mèrits, de presentació de mèrits, quan ja s'ha passat la fase d'oposició, per revisar els mèrits, per fer les consultes dels mèrits. Per què? Perquè no serà el mateix volum de sol·licituds o de documents de persones, d'expedients que s'hauran de revisar, perquè, malauradament, no tots hauran passat. No hauran passat, només hauràs de revisar els que hagin passat la primera fase. I així en altres procediments. Substitució de documentació per declaracions responsables, no confondre aquestes declaracions responsables amb les de l'article 69 de la llei 39/2015. Aquí seria, tu declares que estàs al corrent del pagament, declares que compleixes tots els requisits i s'adjunta a una sol·licitud o forma part del cost de la sol·licitud. Això ja simplifica molt perquè no has d'aportar aquesta documentació. Simplificar i normalitzar els formularis. D'aquesta manera, la ciutadania té per mà i sap com són els formularis. S'han d'emplenar bé, que siguin emplenables, que siguin fàcils de complimentar i de presentar. I, més important, l'aportació de documentació per mitjans electrònics, que aquí és on entram una altra vegada en la qüestió de còpies originals o còpies autèntiques. Si nosaltres tenim un document en paper i l'adjuntam, tindrà el caràcter de còpia a un tràmit telemàtic, però és igual, perquè la llei 39 ens ho permet, la presentació de còpies, perquè és la regla general. Si tenim un document electrònic, no hi ha problema, se posa l'enllaç o se puja el document i es poden validar la validesa del document. El que s'ha d'evitar és caure, demanar tota aquesta documentació perquè sempre s'ha fet així. Sempre s'ha fet així i arriba un moment en què s'han de revisar procediments, normatives i documentació per veure què és el que realment es necessita en cada procediment i què és el que s'ha de demanar. Així, en mode de resum, tenint la simplificació normativa, que seria reduir el nombre de normes, simplificar i reducció del contingut i fer una redacció clara i senzilla. Ens hem d'acabar de llevar aquesta llosa que pot ser el fer unes normes que no entenguin. Els destinataris de la norma han d'entendre què se'ls demana, com es regula el que els interessa. I s'ha de procurar que el llenguatge, dins del respecte del llenguatge jurídic i administratiu, que sigui una redacció clara. Quant a la procedimental, procediments més senzills i reduir i suprimir tràmits i procediments administratius que no tinguin raó de ser. La documental, que hem dit, suprimir l'exigència de determinats documents, substituir documents per altres tipus de documentació i altres mesures com pot ser la telematització i el no demanar segons què. I ara el que és més important aquí, ja només de cara a la simplificació documental, que afecta el procediment, evidentment, és l'accés a les dades d'altres administracions, també inclouria aquí i de la pròpia administració.
perquè també les consultes de la PIMBA les poden fer per la mateixa administració. Hi ha diferents conselleries que poden tenir un procediment que hagin de consultar dades o que demanin documentació que ha elaborat una altra conselleria. S'han de poder consultar. Aquí direm que no totes les dades i documents que tenen totes les administracions es poden consultar, però sí hi ha moltes que ja es poden consultar. A través de què? De la plataforma d'intermediació de dades de l'Administració General de l'Estat. Hi ha un intercanvi de dades entre administracions públiques i facilita la interoperabilitat. Verificam o consultam dades d'un ciutadà. Són molt diverses. Hi ha actualment més de 130 serveis i va augmentant. Se necessita una autorització del propietari, que li diuen cedente, que és la persona que té, o sigui, l'administració que té aquestes dades, que les regula, que les tracta. Per això, per poder accedir a aquesta plataforma d'intermediació de dades, s'ha de signar el conveni PMSBAE que hem dit abans. Actualment en tramitació, però sense estar vigent l'anterior, se permet un ús de la plataforma de les mateixes persones, de les mateixes administracions i organismes que estaven adherits i que van signar aquests convenis. D'acord? La plataforma d'interoperabilitat de la CAIP, PIMBAL, és la que fa possible aquesta interoperabilitat entre les administracions de la CAIP i la resta de l'Estat. Inclou l'Administració General de l'Estat, altres organismes i comunitats autònomes. Se consulten i verifiquen dades i s'ofereixen dades a altres administracions. És bidireccional, vull dir, multidireccional. L'Estat és veritat que ofereix moltes més dades, però les comunitats autònomes i entitats locals cada vegada han d'oferir també més dades que siguin consultables. I per això és necessari i imprescindible el conveni d'interoperabilitat de la CAIP. Bueno, abans, perdó, aquí, si funciona, va bé. Aquí tenim el portal d'interoperabilitat de la CAIP, on tenim molta informació d'adhesió i aquí estarien els serveis que es poden consultar. Jo suposo que això ja ho teniu per mà i seguim aquí. I això me va dir que funcionava i no funciona. Bé, ja està. Què es pot trobar a la PIMBAL? Serveis propis de les Illes Balears, que s'han elaborat per administracions de l'àmbit territorial de la CAIP, dels ajuntaments, dades del padró municipal, dades de convivència o un certificat. Dels Consells Insulars tenim dades de família nombrosa, s'està fent feina a nivell nacional també per aconseguir famílies monoparentals, per exemple, dels Consells Insulars, i aquí incidir que les dades de família nombrosa només del Consell de Mallorca i Consell de Menorca, perquè els Consells d'Eivissa i Formentera no els han facilitades. Des del govern tenim altres, la més important són les dades de discapacitat, que es poden consultar. Després hi ha serveis intermediats, que estan en aquesta plataforma d'intermediació de dades, que són d'altres administracions i entitats públiques. I d'altres comunitats autònomes, com serien, per exemple, les dades de discapacitat que es poden consultar. Què es necessiten a nivell funcional, procedimental? Es necessita, per accedir a la consulta a la PIMBAL, que en el final és el servei d'intermediació de dades, és un procediment administratiu vigent amb codi SIA. SIA és un sistema d'informació administrativa de l'Administració General de l'Estat on, en teoria, haurien d'estar tots els procediments de totes les administracions de l'àmbit territorial nacional. Comunitats autònomes, entitats locals, Administració General de l'Estat. I organismes també, sector públic instrumental, quan exerceix potestats administratives. Hi ha d'haver una normativa reguladora del procediment i que s'inclogui en aquesta els documents que poden ser objecte de consulta. Són els documents, diguem-ne, del procediment. I només es podran consultar els serveis previstos a aquesta normativa. Aquí faig un incís. En el cas de les convocatòries de subvencions, l'acte administratiu de la convocatòria és qui determina els documents que s'han d'aportar o bé ser objecte de consulta. És un acte administratiu, però es considera a efectes d'accés a la plataforma per la consulta com a norma. I aquí és on insistim una altra vegada. Reduir el nombre de documents i només es poden demanar, o sigui, s'han de consultar els que estan previstos. I per aquell procediment, per a cada procediment, s'han de fer aquestes
aquestes consultes, no per aprofitar que tenim un procediment per consultar d'altres. Passes per accedir per al procediment. Hi ha un tràmit telemàtic tant per les conselleries com per altres administracions de la CAIP. És un tràmit telemàtic que s'ha de realitzar per després poder... Aquí, ja està. Perquè mos donin accés i la tramita la Fundació BID i requereix, com hem dit abans, l'autorització del cedent de les dades, del propietari de les dades. D'acord? I després, això d'alta al procediment. I després els usuaris, que tenen dues vies d'accés a la PIMBA. A través de la PIMBA directament, a la consulta d'aquests serveis, que s'hauria de donar d'alta amb aquest PINFO, amb aquest document, i si no, via web, que el que es dona és d'alta als usuaris, però no per a la plataforma, sinó via web, diguem-ne que seria mitjançant un gestor d'expedients. D'acord? Aquí, com dèiem, la consulta als serveis mitjançant l'accés directe a la PIMBA, que han de ser usuaris actualitzats. I mitjançant gestor d'expedients de RIPEA o Helium, si està donat d'alta el gestor, l'usuari podrà, i els usuaris estan assignats amb el procediment, es podrà accedir. I ara us compartiré, abans de continuar, hi ha serveis no intermediats, que impliquen que són serveis que diferents organismes faciliten la consulta, però necessiten la signatura d'un conveni perquè consideren que aquest tipus de consulta o dades necessiten un altre tipus de control i s'accedeix directament des d'una plataforma seva, com és el cas de l'AEAT, que són específics, i també estaria el del SECOP, de l'Institut Nacional d'Estadística per a determinats consultes de determinats documents. I ara sí que us compartiré dos vídeos de com accedir, perquè veieu com de senzill és, una vegada tenim tots els permisos, accedir a la consulta. Farem consulta simple, però també us recordaré que per a molts serveis es poden fer consultes múltiples, que implica que en vez d'anar un per cada expedient, per cada persona a la consulta, es poden fer de moltes persones alhora i donaria diferent la mateixa informació, però agrupada. Hola a todos. En este breve vídeo vamos a ver cómo realizar una consulta a la plataforma de intermediación de datos de las Islas Baleares, también conocido como Pinball, desde la propia aplicación. Para ello, accederemos a Pinball con el perfil delegado y seleccionaremos la opción de menú Nueva consulta y el servicio que queremos consultar. Cabe destacar que el listado de servicios que aquí nos aparecerá dependerá de los permisos que tengamos asignados. Para este ejemplo vamos a seleccionar el servicio de verificación de datos de identidad. Una vez seleccionado, nos aparecerá un formulario para realizar la nueva consulta. La primera sección de datos genéricos es común para todos los servicios y contiene los datos personales de la persona que realiza la consulta. En este caso, el nombre y el NIF nos aparecen rellenados y tendremos que escribir el departamento y la finalidad de la petición. Estos datos son obligatorios y se utilizan a efectos de auditoría. A continuación viene una sección de datos del titular con los datos de la persona sobre la cual queremos realizar la consulta. Para este ejemplo vamos a introducir un NIF de prueba que empieza por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Por último ya viene la sección de datos específicos, que es la sección que cambia en función del servicio que queremos consultar. Para este servicio en concreto pues aparecen estos 4 campos. Son opcionales y no los vamos a rellenar en este caso. En otros servicios sí que puede haber campos obligatorios. Bueno, una vez que hemos rellenado los datos del formulario, le damos al botón enviar y esperamos al resultado de la consulta. Esto puede ser más o menos rápido en función del servicio que queremos consultar. Una vez que se ha realizado la consulta, en la sección de consultas simples nos aparecerá en primer lugar la última consulta que acabamos de realizar. Si fijáis aquí, pues nos sale el número de petición, la fecha en la que la hemos realizado, el DNI del titular y el estado. Si pinchamos sobre la fila, nos aparecerá una previsualización del justificante de la consulta. En este caso podéis ver que es un justificante de verificación de datos de identidad y que ha sido emitido por la Dirección General de Policía. Aparte de previsualizar este certificado, tenemos aquí un botón para poder descargar este justificante en formato PDF. También tenemos otro botón de detalles con datos más técnicos de la petición
aquí tendrían los campos del formulario y luego unos campos XML para poder ver datos técnicos de la petición que generalmente lo necesitan los administradores si hubiese algún problema en la petición. Si hubiese habido algún error, en la columna estado nos aparecería el error. Y esto es todo. Ahora sí, ahora sí. Vale. A todos. Perdón, En este breve vídeo vamos a ver cómo realizar cosas una del consulta directo. a la plataforma de intermediación de datos de las Islas Baleares, conocido como Pinball, desde el gestor de expedientes RIPEA. Para ello, utilizaremos un procedimiento de demostración de funcionalidades en el cual ya tenemos activada esta funcionalidad. En vuestro caso concreto, tendréis que poneros en contacto con la administradora o administrador del procedimiento para que activen las consultas Pinball en el tipo de documento que os interese. Nosotros partiremos de un expediente en blanco en el cual ya hemos añadido un interesado y simplemente vamos a ver cómo realizar la consulta Pinball. Para ello nos iremos a la pestaña Contingut y luego el botón Crear Contingut que hay a la derecha, pulsamos y seleccionamos la opción Consulta Pinball. A continuación se abre una nueva ventana en la cual tenemos que especificar los datos de la consulta. El primer campo es el tipo de documento que nos permitirá definir pues, el tipo de consulta que queremos realizar. Para este ejemplo vamos a utilizar un justificante de verificación de datos de identidad. El titular sería el interesado del procedimiento, que ya viene seleccionado por defecto, y luego los campos consentiment y finalitat ya vienen rellenados por defecto que indican el objetivo para el que realizamos esta consulta a efectos de auditoría. Le damos al botón enviar y en este momento pues comienza el proceso de petición de datos. Dependiendo de si el servicio que queremos consultar es externo o interno al Govern, pues puede tardar más o menos. Vale. Llegados a este punto ya hemos obtenido el resultado de la consulta, que nos aparecerá aquí como nuevo documento PDF, y si seleccionamos el documento en el listado, pues aquí ya tenemos una previsualización del documento generado. Si os fijáis, el emisor de este documento es la Dirección General de Policía. A partir de que tenemos este documento en el expediente, pues ya podemos hacer con él lo que queramos. Podemos notificarlo, podemos descargarlo, lo que sea. Muy bien, esto es todo. Hola a todos. En este breve vídeo vamos a ver cómo Reactivem. Perdó, disculpeu, són qüestions del directe. Bé, errors típics que en qualsevol procediment es fan. Demanar DNI o còpia compulsada del DNI. Les còpies compulsades des de l'entrada en vigor de la llei 39/2015 no existeixen. Són còpies autèntiques. Però en qualsevol cas no s'ha de demanar el DNI ni una còpia autèntica tampoc, perquè en teoria una còpia autèntica del DNI, tret que sigui per un procediment concret, l'hauria de fer l'òrgan que emet aquest document. Demanar documents originals. Quan no és necessari, tampoc s'hauria de demanar. Demanar documents elaborats per la pròpia administració, inclús pel mateix òrgan gestor o la conselleria. Pots trobar d'un expedient, d'una tramitació d'un procediment, que demanin un informe que ha emès una direcció general diferent de la mateixa conselleria. Encara que no estigui en format electrònic, que hauria d'estar perquè s'han de firmar tota la documentació en electrònic, no s'hauria de demanar a l'interessat. S'hauria de contactar amb qui té aquest document i demanar-lo. O demanar documents o dades d'altres administracions que es poden aconseguir via Pinball, o sigui que es poden fer la consulta de dades, que a més és molt més segura i més fidedigna la verificació d'aquestes consultes per una plataforma que no per una documentació que no sempre pot ser correcta o està actualitzada. Què aconseguim amb la simplificació administrativa? Reduir els temps tant de la tramitació del procediment com del temps que ha d'utilitzar el ciutadà, l'interessat en un procediment, en fer les tasques o realitzar els tràmits que ha de fer amb l'administració en un procediment. D'acord? I això redunda en la qualitat dels serveis que ofereix l'administració de la CAIP en particular i les administracions en general. No haver d'anar a diferents finestretes, a diferents administracions per un únic procediment.
I això és tot. Llaços d'interès, dades de contacte important. Servei de simplificació i modernització administrativa està dins l'oficina d'administració electrònica, duem un pes bastant gros com a oficina a la implantació de l'administració electrònica dins de l'OAE, perdona, i està dins de la Direcció General de Modernització i Administració Digital i, important per a les dades interoperables i gestió d'accés a la PIMA, la Fundació BIT. D'acord? Ara, i la bústia de simplificació @cai.es, si teniu dubtes, consultes, plantejar qüestions de simplificació, aquesta és la bústia. Ara deixem de compartir i mirarem de respondre les preguntes. Vale, sí. ¿Tendremos opción a disponer de la presentación? Sí. Juntament amb la gravació, és la meva intenció facilitar també la presentació en paper. Per què? Perquè a nivell de tramitació de procediments és molt pràctic tenir una espècie de guia. Penseu que és bàsica, que no estem tractant els temes en profunditat, però crec que està prou bé. Si voleu fer suggeriments, encantada. En relació amb l'article 28 de la llei 39/2015, què hauria de fer un ciutadà si una administració el sol·licita còpia del DNI per iniciar una sol·licitud? En relació amb l'article 28 i l'article 9.1 de la llei 39, hauria d'indicar que les dades que hi ha en el DNI les pot consultar a través de la PIMBAL a la direcció, perquè és una dada, és un document de la Direcció General de Policia. És el que s'hauria de fer, és el que s'ha de fer. Si tu tens un procediment que l'has d'iniciar i te posen pegues i no te posen molt entrebancs, què farà la gent? Entregarà una fotocòpia del DNI. No és aconsellable i el que s'ha de fer és treballar perquè no demanin el DNI. I la manera de no demanar el DNI és que la gent, quan demanen un document que es pot consultar, insistir en que s'ha de fer aquesta consulta. Però és el que hi ha. Aquí m'han posat una resolució de la presidència de l'IMAS, que no sé exactament, supos que és perquè demanen còpies del DNI o us diré que no és només una qüestió de l'IMAS. Hi ha alguns procediments de la CAI que segueixen demanant el DNI, encara que nosaltres des del Servei de Simplificació els insistim en que no és una dada que s'hagi de demanar. D'acord? Vale, per favor, pots repetir l'article d'obligació de comprovació de l'entitat? Sí, us explic. D'acord amb l'article 9.1 de la llei 39/2015, hi ha obligació de les administracions a comprovar, a verificar les dades d'identitat. Verificació. D'acord? Aquí aniríem per el 9 i sota el nostre parer, i de Madrid també us diré perquè vam fer un informe i ens ho van acceptar, encara que tu no diguis en un procediment fotocòpia del DNI o que s'han de comprovar les dades d'identitats, aquestes dades s'han de comprovar, s'han de verificar i ens accepten l'accés al servei d'intermediació de dades argumentant aquest article 9.1 de la llei 39, que és una norma general. D'acord? Si a més del nom de la identitat, o sigui, és nom i llinatges amb DNI, necessiteu alguna dada més, hi ha un altre servei, que és el servei de consulta de les dades d'identitat, que ofereix més informació, però per aquesta sí que és requisit que la norma reguladora del procediment indiqui que se necessitaran determinades dades d'aquest document i que per això o s'ha d'aportar o s'ha de fer la consulta. General, fer la consulta. I l'interessat es podria oposar perquè no entra dins de la verificació de la identitat, sinó del 28.2 de la llei 39. I això implica que són serveis diferents a la PIMBAL o al servei d'intermediació de dades. Cada servei té un codi diferent. I depenent del que tu necessitis, demanaràs un servei amb un codi o un altre. Ara aprofitaré que ja que s'ha fet aquesta pregunta, menos és més. Si jo només necessito 3 dades i la consulta a un servei me permet aquestes 3 dades i després hi ha un altre servei de consulta que me dona aquestes 3 dades i 5 més, no s'ha de demanar el segon, s'ha de demanar el primer.
les dades imprescindibles i la mínima ingerència, va dir ahir una persona responsable del Ministeri. Per què? Perquè són dades personals en el final i tu has de demanar d'accedir a la consulta de les estrictament necessàries. Si donen més informació, no és necessària. Amén. Vale. Hola a tots. I quan hi ha una entitat col·laboradora que tramita les sol·licituds, entenc que no poden tenir accés a la PIMBAL. No. L'accés a la PIMBAL requereix per a empleats públics, per organismes, han d'anar en compte. Les entitats col·laboradores col·laboren, però la consulta a l'accés de les dades, si no és administració o una entitat col·laboradora que sigui organisme públic, pot haver una entitat col·laboradora que sigui un organisme. Si tenen accés a la PIMBAL i al servei d'intermediació de dades, sí, però una entitat col·laboradora que no tingui accés no podria accedir a la PIMBAL. Per exemple, hi ha algun procediment que potser sigui una entitat col·laboradora, sigui un banc, perquè sigui una gestió de pagaments, tramita alguna cosa. Aquest banc no pot obtenir dades, perquè són les administracions, en general, administració, sector públic, amb funcions administratives, els que podrien accedir a la PIMBAL. D'acord, següent. Per comprovar que una entitat no ha... Ui, va molt ràpid això ara. Per comprovar que una entitat no ha estat sancionada o condemnada per una resolució administrativa o sentència judicial ferma per haver exercit o tolerat pràctiques laborals discriminatives per raó de sexe o gènere, on es pot consultar? No. Això no, que jo recordi, són molts, perquè són molts serveis, però aquest no. Sentència ferma, no hi ha un servei de consulta de totes les sentències fermes. Hi ha una de violència de gènere, aquestes sí que hi ha, es poden consultar, però no s'ofereixen totes les dades. Si no s'ofereixen, és més complicat. Aquí és la declaració responsable o tu no pots cebre si una entitat està sancionada o condemnada per una resolució administrativa. Sentència judicial a nivell de penal i per determinat delictes sí, però per pràctiques laborals discriminatives no és un servei que sigui consultable. No s'ofereix aquest consulta. Com se verifica la identitat d'una persona jurídica? Requereix presentar l'escriptura? Bé, en teoria i amb el conveni de col·laboració que tenim signat en la AEAT, hi ha un servei de consulta, si no record malament, que es pot consultar, però no sempre el donaran. Si se fa el tràmit telemàtic i el fa un representant i és amb certificat de representant de l'empresa, en teoria ja estaria autenticat, perquè estan utilitzant el certificat de representant. També, moltes vegades, requereix o presentar l'escriptura. No, l'escriptura depèn de si és la Constitució o requereixes alguna cosa més. Identitat com a tal seria això, l'acció social, o sigui, és l'acció... Diuen en la llei 39, diu acció... no me'n recordo exactament què diu. La raó social, perdona. Això és una dada que té la EAT, però no l'ofereix a través del servei d'intermediació de dades. Sí hauria de ser a través del conveni, però ja dic que no sempre el dona. Si no el dona, o presentar una escriptura de Constitució de la persona jurídica. Bé. Un altre ja. Altre vici de qui desenvolupa tràmit SISTRA és fer emplenar un o diversos PDFs amb dades que has de pujar a SISTRA i a la vegada te demanen que les tornis a emplenar al formulari en línia de SISTRA. D'acord, vale. Aquí hi ha un petit... No és un problema, sinó simplement estem en una fase de desenvolupament i anant cap al 100% de l'administració electrònica. Llavors, això passa amb els... Quan no hi ha un tràmit SISTRA, per qui no ho sàpiga, suposo que ho sap tothom, o gairebé tothom, és el tràmit que permet fer la tramitació telemàtica d'un tràmit en un procediment. Hi ha desenvolupats tràmits específics, per procediments específics, però hi ha molts que encara no tenen un tràmit específic. Llavors, es va desenvolupar el que se diu un tràmit plantilla, que és molt bàsic i que te permet, si tu no tens un tràmit telemàtic específic, fer la tramitació telemàtica com toca. Què passa? Que aquest és molt bàsic perquè no se pot adequar a tota la casuística que hi ha. I és per això que s'han d'adjuntar
la sol·licitud específica del procediment que està en paper, en format PDF, emplenable i que s'ha de signar, és per aquest moment. No és un vici. Simplement, si tu desenvolupes un tràmit SISTA específic, no hauràs d'adjuntar aquest document. I quan més complet facis aquest tràmit telemàtic, menys documentació hauràs de portar. Si tu fas en un tràmit telemàtic inclous l'annex de declaració responsables i altres, no els hauràs d'incloure. Per exemple, la declaració de veracitat de dades bancàries es podria posar com un altre formulari dins del mateix tràmit i se complementaria. El problema és aquest. El problema és que no tots tenen el tràmit personalitzat i això implica que si no està personalitzat has d'adjuntar la sol·licitud. No és un vici, és simplement que estan pendents del desenvolupar el tràmit específic. D'acord? Aprofitaré ara per dir que hi ha en execució un contracte, el contracte IGOIP, que supos que molts de vosaltres haureu sentit d'ell, xerrar d'ell, que desenvolupa tràmits telemàtics i gestor d'expedient IPA o Helium, depenent del tipus de necessitat dels vostres procediments, i que us heu de dirigir a l'Oficina d'Administració Electrònica si necessiteu desenvolupar tràmits telemàtics. I aquesta informació està a la web d'implantació d'Administració Electrònica, que podeu entrar a través de la intranet a recursos i veureu les passes que s'han de fer i els requisits que se necessiten. No hi ha un cost econòmic per la conselleria, per l'òrgan gestor que vol aquest tràmit o aquesta telematització del procediment, sinó que s'assumeix amb aquest contracte d'IGOIP. Una opció que teniu. Si no, no és un vici, és una limitació de les eines que tenim. Què se sap d'aplicacions tipus Apodera per verificar apoderament d'empreses, apotactes i tal? Bé, això és és una matèria relacionada pels procediments, amb la simplificació, però no és objecte d'aquesta webinar. Te convido a que vegis la webinar d'Apodera que es va fer fa un temps. Està disponible tant a IVAP en obert com a la nostra web d'implantació d'administració electrònica i allà te resoldran tots els dubtes que puguis tenir d'aquesta aplicació, que no és aplicacions tipus Apodera, sinó que és Apodera, que és una aplicació de l'Estat que nosaltres utilitzem i que permet inscriure apoderaments i que l'administració els pugui consultar. I veig, no m'he deixat més consultes. Un segon, que aclarirem alguna coseta més d'Apodera. A dalt, més a dalt. Perdó, me diuen que tinc més. Vale, m'he saltat alguna... Sí. Sí, perfecte. Sí, na Carolina Encinas i Maria Antònia Vidal me diuen hi ha casos en els que la documentació a presentar inclou un projecte tècnic que entenem que hauria d'estar avisat. Els visats. Seria suficient una còpia del projecte amb el segell del visat o és necessari l'original? Això depèn de vosaltres. Jo ho he dit. La regla general és la no exigència d'originals o de còpies autèntiques. Si vosaltres considereu suficient la còpia amb un segell de visat que es veu clarament, jo l'acceptaria perquè la regla general, insisteix, és aquesta. La no demanar originals. Si el vostre procediment sabeu clarament el que es demana, el segell està clarament, és un segell oficial encara que és una fotocòpia amb el segell. Jo entenc que no hi hauria problema, perquè la llei ens ho permet, no demanar originals o còpies autèntiques. Depèn de cada òrgan gestor decidir si anem per la via de simplificació, i la via de simplificació implica aquesta, perquè si aquest projecte l'ha de presentar una persona jurídica que està obligada a relacionar-se electrònicament, l'ha de passar via tràmit telemàtic, i via tràmit telemàtic, com a moltes, o un escaneig o que s'hagi fet aquest document en electrònic, però a dia d'avui un document electrònic no es pot visar. Ens van demanar també a habitatge el visado de determinada documentació de contractes. Actualment no, és una tasca que s'haurà d'estudiar en el seu moment, però no. Llavors, jo entenc que acceptar una còpia, una fotocòpia, és correcte, que sigui de mala qualitat. No sé si vaig a veure. Vale.
Una persona va dir gràcies per la presentació. De res, se fa el que es pot. A la nostra direcció general hem començat a utilitzar Helium com a gestor d'expedients, però és realment complicat donar d'alta un procediment a Helium. Ens demanen moltíssims documents, permisos i pinfo. Volien saber quan arribarà la simplificació administrativa als gestors d'expedients de la CAIP. Bona pregunta. Estem en execució. S'està ja previst el desenvolupament d'un Helium simplificat, però penseu que els gestors d'expedients, com a gestors d'expedients són, és veritat que demanar permisos, demanar pinfos es pot fer un poc feixuc, un poc complicat, però són els qui administren i qui gestionen aquestes eines qui demanen la documentació. Que s'ha de fer simplificació de tot això? Possiblement. Per quan? Som els que som i supos que cada vegada serà més senzill. Certament Helium no és el gestor d'expedients més senzill, però ofereix unes funcionalitats que, per exemple, un RIPEA, que és més senzill, no ofereix. Supos que, com que ofereix moltes funcionalitats, exigeix molt de requisits. Però res més. Bé, crec que m'he deixat alguna més? Voi. Amén. M'és un poc complicat, perdoneu, però no lo veo. I pel que fa als procediments de selecció de personal, si tots els meus diplomes i cursos són a l'EVAP, me'ls poden demanar en un procés o convocatòria de feina pública? Pregunta del millón. O sigui, no és que poden, no l'haurien de demanar, no l'han de demanar. Si tu el tens al teu expedient, els cursos i diplomes són a l'EVAP, no és que siguin a l'EVAP, han d'estar a l'expedient de personal. Això és un poc difícil, diferent. Anem a veure, fins fa uns anys ens donaven els certificats en paper. Què fa un empleat, una empleada pública, el personal? Demanava que s'inscrigués en el registre de personal. Des de fa uns anys, aquesta inscripció se fa automàtica. D'acord? Llavors, què és important tenir? L'expedient actualitzat. És veritat que, i seguint amb el que jo he dit, si tu no el tens en el teu expedient personal, però és una formació que s'ha donat a l'EVAP, en realitat sí que s'hauria de poder consultar. De fet, s'hauria de consultar l'EVAP perquè seran dos diferents serveis, però del mateix organisme de l'EVAP. No els haurien de demanar. D'acord? Sí que és ser diligent, un empleat o una empleada pública, tenir l'expedient personal actualitzat. És convenient, jo diria que hauria de ser obligatori. D'acord? Perquè d'aquesta manera es facilita molt la feina. I si està a l'expedient de personal, no s'ha de portar. Perquè se pot consultar, de fet, d'ofici, al registre personal es fan els certificats quan hi ha un procés selectiu, ja sigui un concurs o una oposició. Insisteix, no s'hauria de demanar. Que es demana en qualque ocasió? Ens han arribat queixes, consultes, que hem traslladat a qui correspon. Que si està a l'expedient personal, no s'ha de demanar la consulta. Que si és una dada que s'ha de consultar, que se pot consultar a través de les plataformes o de les xarxes corporatives, no s'ha de demanar. Ara, us ho demanen? Us jugueu molt? Podeu escriure i dir això, però supos que si us demanen quan estàs en un procés selectiu, ho presentes. No s'hauria de presentar, s'hauria d'insistir en que han de fer la consulta. D'aquesta manera, a poc anirem educant un poquet més als òrgans gestors perquè deixin de demanar coses que poden consultar. I ara sí, jo crec que ja. Ara ja no hi ha més. Sí, la resolució... No, ara. El DNI o TIE l'han de demanar quan la consulta surt negativa. Evidentment, és possible que si surt negativa o, per exemple, demanes se consultaran les titulacions oficials i quan se fa la consulta no se troben dades, el que no s'ha de fer és dir no compleixes amb els requisits. Si surt negativa, s'hauria de requerir a la persona interessada i dir que degut a incidències tècniques o que en el servei no s'han pogut consultar o feta la consulta no és
ha sortit negativa o no s'han trobat dades, que per favor se'l requereix, o sigui, per favor no, se'l requereix perquè en el termini de 10 dies presenti aquesta documentació perquè es pugui comprovar. És l'excepció i a la regla general. Bé, vale. Sí, es pot admetre una declaració responsable d'una cosa que l'administració no pot comprovar? I per què no? Tu demanes una declaració responsable o l'aportació d'una documentació depenent del tipus de procediment i si és suficient amb una declaració responsable o se necessita el document. Per exemple, en un cas de subvencions, declaració responsable que no he obtingut altra subvenció, per exemple, que és una subvenció que sigui una ajuda que sigui incompatible. Això bastaria una declaració responsable. Si tu demanes un document perquè aquest document és necessari i no es pot consultar, jo el demanaria. Depèn, s'ha de jugar si és suficient la declaració o no. O si fas una declaració responsable a l'inici del procediment i se diu que la comprovació es farà amb posterioritat, però abans de resoldre el procediment. Jo entenc que no ha d'haver-hi cap problema. Si no es pot consultar a través de la PIMBAT o, insistesc, o a través d'un altre mitjà que permeti fer la consulta i si és per favor de la mateixa administració s'ha de fer el possible per fer la consulta encara que sigui en manual. I ara, una altra vegada perdré. Hi ha alguna més? No, ja no hi ha més. Bueno, sí, es pot admetre una declaració responsable que l'administració... Aquí hi ha una cosa que la Virgínia diu que no hi ha una relació sentimental de dues persones que conviuen. Anem a veure. Això, home, jo faria una declaració responsable perquè és que no, clar, tu pots tenir pots compartir pis, però no tenir cap relació. Clar, és que és complicat si no hi ha cap document que declaració responsable que no teniu una relació sentimental, que simplement compartiu pis i ja està. Jo aquí sí que, perquè és que no hi ha cap document que faci, perquè tu pots tenir una relació sentimental però no està inscrit en una parella de parella de fets, o sigui, en el registre de parella de fet, o no està casat, o declaració responsable. I creurem en la bona fe de la ciutadania. Bé, jo crec que ara ja no hi ha més. Bé, us vull agrair que us hagueu connectat. Espero que us hagi estat útil aquesta presentació. Disculpeu un poc les incidències petites que hem tingut i si he xerrat massa aviat o un poc entrebancada, és que de vegades me passa. Però bé, espero que us hagi servit. I ens veiem a la pròxima webinar. Adeu.